Doraemon. Els teus somnis desitjats poden fer-se realitat. Poden fer-se realitat si tens un amic com jo. Viatjaràs amb Doraemon per les portes màgiques i et durà un país ple de llums i colors. Amb la imaginació podràs volar molt lluny. Ei! Això és un barracòpter! Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. El coixí que travessa el terra! Sabeu què? Se'n van a dormir les cames i no vos podeu imaginar el mal que fa això. Era com si no tinguera cames. No m'ho havia passat mai tan malament. Ah, sí? Tant de mal et feia, Suneo? I tant que sí. Però crec que ningú no ho hauria pogut aguantar com vaig aguantar jo. Però què dius, home? Jo hauria pogut aguantar molt més que tu. No hi ha res en el món que em faça mal. Calla, calla. Això ho dius perquè no saps com és realment. Si t'haguera passat a tu, segur que no ho diries. Molt bé! Farem una prova a veure què passa. D'acord. T'apuntes, Shizuka, què dius? Jo també? Hola, xicots, què feu? A què jugueu? Puc anar amb vosaltres? No, no pots, Novita. No et deixarem vindre amb nosaltres. A que no pots vindre gegant? No, no et deixem. No crec que tu pugues aguantar. Però per què no? Per què creus que no ho aguantaré? Estàs completament segur que vols participar? Ho has sentit? Està bé, si insistixes et deixaré vindre. D'acord, gegant. Oh, que bé. Però, Novita, tu saps de què estem parlant? No, no ho sé. De què parleu, digues. Eres un cas, Novita. Va! Ja veuràs que bé que te passaré. Expliqueu-me de què va la cosa, va. D'acord, Novita. Resulta que diumenge passat vaig anar a una cerimònia del té amb ma mare. Saps què és una cerimònia del té? Sí, ho he vist en la tele. És una cerimònia en la que es prepara el té i es pren, no? Sí, és això. Sabeu què? Em feu molta enveja perquè vosaltres no heu d'assistir a cerimònies del té ni a reunions de l'alta societat. Ai, deixa't estar de romanços i continua la història. Ah, perdona, perdona. El que volia explicar-te és el que em va passar en eixa cerimònia. Ai, se m'han adormit les cames! Quin mal, no puc aguantar més! Què? Jo no vull anar amb vosaltres. Què dius? Però si ha sigut tu qui s'ha oferit a acompanyar-nos! És veritat, Suneo té raó, ha sigut tu qui ha insistit, recordes? Soltant, per favor, és que no sabia de què parlàveu. No, i no. Hem decidit fer un concurs a veure qui aguanta més temps assegut de genolls, està clar? I qui guanya tindrà dret a pegar-li a qui queda en últim lloc. Què? Què et pareix la idea, Suneo? Em pareix perfecte, gegant. Molt bé, d'ací a una hora ens veurem a casa de Suneo, d'acord? Doraemon! Què? I gegant vol fer un concurs? Exacte, i sé molt bé què perdré jo. Segur que les cames se m'adormen de seguida. Vaja, sempre dius que estàs segur quan no hauries d'estar-ho. Per favor, dona'm algun aparell perquè no se m'adormen les cames. Com dimonis vols que hi hagi una parella així? M'és igual com siga, però dona'm-el, si no segur que gegant em pegarà, per favor. D'acord, està bé, però deixa'm pensar un moment. A veure què podria servir perquè no s'adormen les cames. Ja ho sé! El coixí que travessa el terra! Un coixí? I dius que això em servirà? Segur que sí. Tu calla i ja senta't damunt del coixí i ja veuràs. Així? Sí, i ara doblega els genolls i deixa les cames penjant. Ostres, què m'ha passat? És que amb este coixí es pot travessar tant el terra com la paret. Que divertit! Si no et fixes bé, pareix que estigues assegut de genolls.
Que bé, així podré guanyar el concurs. Visca! Bé, me'n vaig que em quedat a casa Soneu. Ai, ja estic acostumat, però quin xiquet més pesadet. Bona vesprada! Així teniu els coixins. Jo he portat el meu coixí preferit. Ah, sí? De veritat que voleu que fem el concurs? És que jo no sé si podré aguantar. Ah, no patisques per això, Shizuka. Segur que Pedranovita... Shizuka, no et preocupes per mi. No se sap qui és el guanyador fins a l'últim moment. Escolteu, aquestes són les normes. Ens assentarem de genolls durant una hora. Després ens alçarem i caminarem i qui no camina bé haurà perdut. Ha quedat clar? Sí, clar. Ara són les 2 en punt. Per tant, acabarem a les 3 en punt. Vinga, comença el concurs! No puc assentar-me un poquet de costat? No, hem d'estar assentats ben rectes. Com va, Novita? Creus que podràs aguantar-ho? Crec que sí, no em fa mal res. Clar, això és perquè acabem de començar, però ja veuràs quan les cames comencen a dormir-se, ja. Tranquil, crec que podré aguantar una hora. Jo també puc aguantar. Les cames dels éssers humans es poden doblegar des del mateix moment del naixement. Sí que es poden doblegar, però... Ai, només ha passat mitja hora. No m'imaginava que una hora fora tan llarga. Aguanta, aguanta. No sols en la cerimònia del té, sinó també per a practicar l'ikebana o en les cerimònies religioses. Hi ha un muntó d'ocasions en les que cal estar assentats de genolls. Se m'han començat a dormir les cames. No sé si podré. Ai, jo encara tinc les cames bé, però estic avorrit. Escolta, Soneo, porta'm alguna cosa. No tens galetes o fruita? Oblideu, gegant, hem d'aguantar. Ja vos portaré alguna cosa quan acabi el concurs. Té raó, ara estem enmig del concurs gegant. Mireu, Novita s'ha dormit, que fort! Novita, desperta! Desperta, Novita! Ai, què passa? La veritat podria estar així assentat tot el dia. Ala, però què dius? Això no t'ho creus ni tu. M'agradaria saber com li deu haver anat a Novita. Au, ja ha passat l'hora i ara ens alçarem i caminarem. Ai, que no puc estar dempeus, se m'han adormit les cames. Ai, les meues cames! Ja vos havia dit jo que es passa molt malament, però no m'heu volgut fer cas. Mireu-me a mi, mireu-me. Ara veureu. 1, 2 i... Ai, no puc alçar-me. Ai. Però què vos passa? No podeu alçar-vos? Vaja, mireu, a mi no m'ha passat res. Oh! Què? 1, 2, 3, 4, 1, No ho 2, 3, entenc, com és 4, 1, possible, 2, Novita? 3, 4... Novita, eres fantàstic, de veres. Havíeu dit que qui guanyara el concurs podria pegar-li al perdedor, no? I veig que gegant ha perdut el concurs. Novita, segur que vols pegar-me a mi? Ho sent molt, però una norma és una norma. Novita! Quanta garra, veuràs! Ai, quin molt! Eres un borinot. Ostres, Novita, ja me les pagaràs, t'ho promet! Gràcies per deixar-me participar. Fins després. No comprenc com ho ha pogut fer, és al·lucinant. Sí, és un coixí molt útil. Podria utilitzar-lo per a altres coses. A veure què pense. Què podria fer amb ell? Ja estic així. Benvingut a casa, fill. Escolta, mare. Si vols berenar, en la nevera tens nispros, Novita. Això del berenar m'interessa, mare, però primer vull preguntar-te una cosa. Bé, digues, què vols saber? Si està previst que se celebre un funeral d'algun familiar. A veure què pense. Què has dit? Un funeral? Però de què parles ara? No digues aquestes coses. No! No hi haurà cap funeral! D'acord! M'ha espantat. Si jo només volia saber-ho. Si no hi ha funeral, hauré de buscar-li algun ús especial. Tinc
una idea. Doraemon està just ací darrere. Bé. Però què ha passat? M'hauria agradat veure la cara de Doraemon. Nobita, què fas? Sabia que serà cosa teua. Espera! Torna-s'hi, Nobita! Nobita! Què és este rebombori? Espera! Espera! Vaja, el pare també està jugant. Si t'agarre! Ui. He guanyat, he guanyat! Bona vesprada! Vaig. Ah, quant de temps sense veure'ns? És que passava per ací prop i... Li ha passat alguna cosa al seu marit? No li ha passat res. Desperta't, rei, desperta't. Ha vingut el senyor Takahashi. Desperta! Ai, feia temps que no ens havíem vist. Passe, per favor. Passe, per favor. Gràcies, però només un moment. Per favor, assentes. Gràcies. No, és el meu coixí! Però què passa així? Caram, què ha passat? Això vull saber jo també! Lamentem molt el que ha passat, senyor. Moltes gràcies per tot. Eres tu, Nobita? Ai, no! Vine ací ara mateix. Tu i jo hem de parlar. Vinga, assenta't, Nobita. Sí. Assenta't de genolls. Doraemon, deixa'm el coixí un moment. Molt bé. Ara escoltaràs el meu sermó com a mínim durant una hora ben assentat, d'acord? D'acord, pare, com tu digues. Però què ha passat? Doraemon, per què no puc ficar les cames? Perquè este és un coixí normal i corrent, per això. I on està el coixí que m'he endut a des? Vols dir este? Com l'has tractat tan malament, s'ha trencat. Mira, està foradat, ho veus? Bé, et deixa així perquè el pare et marmole com et mereixes. Això no val! Nobita, te n'adones que hem quedat molt malament amb eixe senyor i tot per culpa de la teua barrabassada? Sí. Hem fet el ridícul més espantós davant del pobre home que havia vingut a fer-nos una visita de cortesia. Ho sent molt. Estigues quiet. Assenta bé. I no et mogues tant. Vull el coixí, Doraemon! El programa d'activitats de Nobita! Sí, ja sé que diumenge passat se'm va oblidar per complet que havíem quedat per anar a jugar a beisbol, però ja em vas disculpar, no? Amb qui parles? Amb Suneo. Sí, d'acord, avui sí que aniré a jugar. Eres tu qui ens ho hauria de demanar. Vine, passa el que passe, d'acord? Pásame un moment, Suneo. Escolta, Nobita, el partit comença a les 2. Si avui no ves, te'n recordaràs de mi, entesos? Gegant i Suneo t'han demanat que vagis al partit de beisbol? Sí, la setmana passada també em van telefonar, però estava jugant amb Shizuka i se'm va oblidar. Home, saps que no està bé trencar una promesa. No la vaig trencar, és que no em vaig en recordar. Caram, Nobita, tens molt mala memòria, I què vols que faça, si sóc tan despistat? El problema és que no li poses gens de voluntat. Doraemon! Ensenya'm a no oblidar-me de res. Has de trobar tu mateix la manera de no oblidar les coses. Jo mateix, però segur que tu tens algun secret. El meu secret és intentar no oblidar-ho. Hora de comprar els pastissers de fesols d'oferta. Ai, és veritat, gràcies. Me'n vaig, ara tornem. No. Però si Doraemon se n'acaba d'anar, tu qui eres? Jo sóc el Doraemon de Doraemon, o millor dit, sóc el Doraemon d'ahir a les 4 de la vesprada. M'he assabentat que avui estarien d'oferta els meus pastissos preferits en la pastisseria que hi ha a prop de l'estació i com que no volia perdre'm l'oportunitat, he tret de seguida la màquina del temps i he vingut a advertir-li. I has vingut a dir-li al Doraemon d'avui, veritat? Ara ho entenc. Telón! Ho has encertat! Adeu, adeu!
Fins ara no se m'havia ocorregut aprofitar la màquina del temps per això. Faré un programa d'activitats per avui. Després viatjaré amb la màquina del temps i li faré memòria al Novita que ja estigui allí. Així no m'oblidaré de res. Molt bé, ara mateix començaré a fer el programa d'avui. A les 2 el partit de beisbol, però primer... Ui, ja són vora les 9. Què faré a partir de les 9? Primer faré tots els deures que tinc endarrerits. Que intel·ligent que sóc. I a les 10 esmorzaré. Després seguiré fent els deures i a les 12 dinaré. A les 12:30 veuré la tele. A la 1 de la vesprada jugaré als cordellets i a les 2:15 eixiré de casa per anar a jugar el partit de beisbol. Molt bé, i ara aniré a avisar el Novita de cada hora. Vull anar a veure el meu jo de les 9. Ja estic ací. Que bé, has vingut, has vingut. Fes els deures. Sabia que m'ho diries. Que divertit, d'acord? Ja vaig, ja vaig. No sé per què, però em sent molt humiliat. A veure, ara toca recordar-li al Novita de les 10 que és l'hora d'esmorzar. Ui, no està. On deu haver-se ficat? Ai, quin xiquet. Novita, on estàs? És l'hora d'esmorzar. Novita, has sentit això? Tranquil·la, no passa res. Què és això, Novita? Has fet el mateix que jo? Sí, però te vindrà l'altre Novita. Que ja són les 10, Astrid, ja estàs esmorzant. Sí, gràcies per vindre. Hi ha dos, Novita, què passa? No entenc res. No et preocupes, ja pots anar-te'n. Vaja, damunt que vinc de tan lluny per recordar-li-ho. A veure, a les 12 no aniré a recordar-li que ha de dinar. Són les 12:30, hora de veure la tele. Que no és l'hora de la siesta, has de seguir el programa. Bé, jo ja t'he avisat. Després, si passa alguna cosa, a mi no em busques. A veure... sí, ara toca l'avís de la 1. Vaja, ja se n'ha tornat a anar. Però què dimonis deu estar fent? És l'hora de jugar als cordellets, Ja ho sé, i no cal que vingues més. Vés-te'n! Ui, de manera que ja no cal que torne, Molt bé, pots estar tranquil que no ho faré. Però ell també sóc jo. Si no se'n recorda d'anar a jugar el partit de beisbol, seré jo qui tinga problemes després. Sabia que no estaria. Quin morro que té. Són les 2:15, és l'hora d'anar a jugar el partit de beisbol. T'he dit que em deixes en pau ja. Ai, auxili! No entendràs mai com em sent. Tot això és molt estrany. Per què deu estar tan enfadat? La veritat, no ho entenc. Ai, ja he acabat. Així que ja puc estar ben tranquil que no se m'oblidarà res del que he de fer avui. Són vora les 9 i pront eixiré jo del calaix. Ja estic ací. Que bé, has vingut, has vingut. Fes els deures. Sabia que no ho diries. Que divertit, d'acord, ja vaig. Ho has fet molt bé, continua així. Són les 9 i he de fer els deures. Quin rotllo, ja ho sé. Viatjaré fins demà en la màquina del temps i obligaré a fer els deures a ese Novita. Mira que sóc llest i ara a fer una becadeta. Novita, ja he comprat els pastissets. Encara falta un quart per a que siga l'hora d'esmorzar. Escolta, Shizuka també ha vingut. Clar, ens ha portat les galetes casolanes, veritat? Ui, com ho sabies, Novita? Oblida això ara. Vinga, anem, Doraemon. Vos les he portades acabades de fer. Tasta-les. Quina pinta més bona. Gràcies, Shizuka. Novita, on estàs? És l'hora d'esmorzar. Novita, has sentit això? Tranquil·la, no passa res. Novita, has fet el mateix que jo? Sí, però on te vindrà l'altre Novita? Ja són les 10. Ja estàs esmorzant. Sí, gràcies per vindre. Hi ha dos, Novita. Què passa? No entenc res. No et preocupes. Ja pots anar-te'n. És que no volia que se m'oblidara res i utilitzar la màquina del temps perquè el meu jo m'avisarà de tot. Sí, és que ja saps que Novita no té molt bona memòria. Gràcies per dinar i ara toca anar a veure la tele. Espera un moment. Has acabat els deures?
Els faré més tard. És a dir, que no els has acabat, veritat? Ho tinc tot programat i ara no toca això. Novita, vés-te'n immediatament a fer els deures. M'has sentit? I fins que no els acabes, no podràs eixir a jugar, entesos? Que dura és la mare. Ara, per culpa seua, no podré seguir el programa que he fet este matí. Ai! Les 12:30 hora de veure la tele. Que no és l'hora de la sesta, has de seguir el programa. Bé, jo ja t'he avisat. Després, si passa alguna cosa, a mi no em busques. Ai, que mal. No abrigues el calaix tan bruscament. Quin mal m'ha fet. Aniré a la cuina a fer els deures, així no tornarà a molestar-me. Ostres, és un llandós. Tampoc és precís que vinga a avisar-me a cada moment. Mare meua, si no vaig al partit de béisbol d'avui, gegant es posarà fet un bou amb mi. Així que no tinc més remei que escapar-me sense que la mare em veja. Si hagueres fet els deures tal com ho havies programat, ara no tindries cap problema. És l'hora de jugar els cordellets! Que el sentirà la mare! És ell, ja ho sé, i no cal que vingues més, vés-te'n! No s'adona que em pot ficar en un embolic? De manera que vols jugar als cordellets abans d'acabar els deures, eh? Quantes vegades te ho he de dir perquè m'entengues? Digues! Per què havia de cridar d'eixa manera? Eixe Novita no té cervell per entendre el que em passa. Són les 2:20. He d'anar-me'n si vull arribar ara al partit de béisbol. Ves molt alerta, que la mare podria sentir-te. Són les 2:15. És l'hora d'anar al partit de béisbol.